Mare, d'on diries que surten els pèsols, les boletes verdes? De l'arbre. De l'arbre. I tu d'on diries que surten? Mare de Déu, senyor. D'alguna planta. Molt bé. Bueno, d'una planta sí, ara està pensant i tot, eh? D'on surten els pèsols? Això li... De la llauna del supermercat. De la llauna del supermercat. Està clar, això és claríssim, de la llauna. Hi ha un arbre que fa llauna, que cria llauna. Les has de regar i tal, eh? Va. Ah, sí, ja ho sé, d'algun surt. Surt amb un anunci. Amb un anunci? Sí, surt d'un arbre. O algo raro. Molt bé, ja ho ha dit l'Àngel. Ho saben per un anunci. Va, toca tu. Sí, que segueix la vida d'un pèsol i després fins que se'l menja. Ah, sí? Oi que sí? Jo també, que surt a la paella i el nen fa... Mare de Déu, senyor. Pregunta. La vostra música la posaven a les discoteques? La posen a la discoteca? Penso que no. O almenys a les discoteques... No són tan famosos. No, no, per això, noia. Tampoc és música, crec, que per posar a discoteques, però... O si no, amb altres tipus de... Sí que sabem, no?, lo del Miqui quan fa de DJ. El Miqui Puig? Sí, que quan fa de DJ les sessions les comença amb una versió que li van fer d'una cançó seva. Sí, ho havia, això sí que ho havia fet. Aquesta és la que vau dir al Facebook, que la gent... em sembla que... ho vaig llegir, que en el Facebook teniu qui vulgui... quina cançó voleu que versionem? I la gent podia escriure... Ah, no, això és una cosa diferent. Això ho vam fer a posterior, i ho hem de gravar encara. Va, doncs proposeu-li una cançó perquè versionin, amb aquest estil. Amb DJ? Sí, com ho fan ells? Quina us agradaria? L'himne al Barça. L'himne al Barça. Ostres, com no, no? Bueno... És un repte, això, eh? Amb la teva veu quedaria curiós, eh? Una veu finet, així... Sí, bueno, mira, ens ho apuntem, eh? No és gaire indie, no?, això de cantar l'himne al Barça. Bueno, és que què és indie que no és, és igual. És una cançó. Jo estic pensant, eh? Sí. Una cançó del Tam Tam. No, però tampoc és nostra la de la caràtula, eh? Va, Marc, pregunta. Porteu un DJ per fer aquestes músiques? No portem un DJ, però... Portem una sèrie de sons i d'arranjaments que estan enregistrats, que estan gravats, i l'Oriol, que és el noi del teclat, s'encarrega de disparar-los en directe. Cada tecla surt un sorollet d'aquests que escoltem, no? No exactament, vull dir, és una cosa... Ja està tot mesclat, vull dir, és una combinació entre una base gravada i el teclat. Llavors, d'aquí, diguem, surt la part més electrònica del grup. I també de la bateria, doncs que el bateria toca amb una bateria electrònica, i també dona una amplitud de sons molt gran i que pots escollir. I més grups així com vosaltres, quins recomanaríeu d'aquí de Catalunya? Catalans. Que cantin en castellà, amb el que sigui, però d'aquí. Bueno, a mi, últimament, l'últim disc que ha tret el San Josex m'agrada molt. L'hem entrevistat. Sí? Pues em va agradar molt. No, però vull dir del vostre estil, eh? Del nostre estil... Jo, per veu femenina, m'ha agradat el de la Maria Coma. Maria Coma. Força, sí. Molt bé, que ve d'aquí poquet. M'ha agradat. Doneu-li records. És que, a més, aquesta noia, inclús quan parles ja tens la veu així, que queda això. Va, qui li toca? A mi! Va, jo vull fer-ho. Vale. Normalment et pintes els ulls? Aina, tu això ho veus normal, preguntar aquest tipus de... Sí. Normalment, què vols dir, normalment? Quan m'aixeco cada dia o quan haig de... Ella s'ha quedat amb això, ja tenia ganes aquí. Normalment, no me'ls... Avui no els porto pintats. La Núria riu perquè sí que és veritat que sap que a vegades, doncs, si tenim algun videoclip o alguna actuació... Home, que era guai, no? Sí, que dius... Per què t'has de pintar? Per cap motiu, en veritat no hi ha cap motiu, vull dir, no... No hi ha nois que es fan tatuatges, doncs ella es pinta els ulls. L'esperit glam, no? Sí, l'esperit glam, això, sí. Molt bé, va. Aquest ja el veus demà a l'institut amb els ulls pintats, eh? Sí, a mi ja ho tens clar. Va, pregunta. Va, Joan. A veure, aquí sortia un vídeo d'una persona que es va fer no sé què amb braços, com un tato. Sí. Això s'ho va fer de veritat? S'ho va fer de veritat, sí. I li va marxar? Sí. Sí, li va marxar. És pintura. Era com això del bollicau, no? Sí, agafava pintura i s'escrivia el títol de la cançó i se'l refregava tot així, però després es podia netejar sense cap problema. Era pintura, allò? Sí, sí, però avui és molt netejar. D'aquesta que es renta després. Ah, vale. Tu la fas servir al col·le, no? O no? Ja no. No pinteu amb pintura, aquesta. No, és amb ordinador tot. No us entreguin l'ordinador. No sap ni el que és un plasti de cor ni res d'això, eh? Que sí! Ah, val.
Aina, va, l'última i anem a veure un videoclip. Val. Et vesteixes diferent per actuar? No. Potser m'arreglo una mica més, perquè normalment vaig molt còmoda pel carrer, però no em trio alguna roba especial, ni em disfresso, ni em preparo. És bastant el que tinc per casa. Ei, ja t'ha agradat aquest... com es diu això? Això és una xapa. Bueno, és guapo això, eh? Has vist? M'agrada? Aquest no faries el d'Àngel? Puc dir una cosa? I tant que ho pots dir, va, digue-ho. Sí. No et feia vergonya anar disfressada d'Àngel per el carrer? Una mica, sí. Però, bueno, com que... Et passava gent? Sí, hi havia... Just en aquest barri hi havia com una visita guiada i vam passar tanta gent en el moment que estaven gravant. Amb una actuació i tot, eh? I anaven, sí, anaven amb la càmera de fotos a la mà i, bueno, van dir... Eren xinesos o no? No, eren com unes rutes per conèixer Badalona, no sé. No, hi ha unes, com que hi ha unes runes romanes a Badalona, doncs jo crec que era això. Val, no sé, anant tots amb les fotos i, bueno, sí, vam fer fotos. Una cosa, aquí on gravàveu que us ficàveu a la platja era... Era el pont del petroli? Sí. Sí, senyora. Molt bé. Aquesta pregunta l'has fet tu, Aina? No, l'has fet amb la Molt bé. És que ella... ell és de Badalona. Clar, són del mateix... Bueno. Ell és de Badalona. Jo soc de Badalona, sí. El meu pare també. El meu pare també. Bona gent. Tothom serà de Badalona ara, tu. Com es diuen els de Badalona? Badalonecs. Badalonecs sempre hi ha, oi? Badalonins. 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 Va, doncs anem a veure... Anem a veure un dels videoclips de Minimal 21. Que com es diu, el videoclip? La cançó que has llegit tu abans. Espera, ah, sí, es diu. Espera, com es diu? Va. El dia que Dante va baixar a l'infern i es va trobar amb la Divina Comèdia. Ui, semblen els típics actors bessons de les pel·lícules, que parlen igual. Doncs va, anem a veure el videoclip. Sortir amb qualsevol tros i canviar la foscor per un paisatge ple de...